Es barca ja allà al blau, no? Sí, exacte, venien d'allà. Pedro i Borja tenen encara massa viu el record de l'agressió que patiren aquest cap de setmana a Palma. Tornaven a casa divendres a vespre i eren a una zona molt cèntrica, a només uns metres de les avingudes. Llavors un grup de joves començà a increpar-los, primer per com parlaven... I varen començar a fer burla de la darrera frase que jo havia dit. I després per la seva condició sexual. Nos grito maricones en todo esto cuando estábamos aquí. La chica otra vez en la cara porque fueron dos veces, pero una vez que ya no me dejó caer a mí, que fue la primera pata que soltó, intentamos defender el uno al otro, en plan haciéndonos él y yo bola, pero no pudimos defenderlo tantas patas y puñetazos. A terra encara hi ha restes de la seva sang, dels cops i potades que reberen. Ho denunciaren a la policia i també a través de les xarxes socials amb fotografies de com els deixaren la cara. Ara ja sí que s'ha desinflat bastant. Exacte, no hemos desinchado. Ells el que cercaven era broga i volien qualsevol excusa d'una persona, que qualsevol cosa que pugui recalcar d'aquella persona, qualsevol motiu d'odi i de discriminació, és el que cercaven com a motiu de broga. A més de copejar-los, els robaren la motxilla. La Policia Nacional n'investiga el cas i cerca els presumptes agressors. El chico directamente no nos dio tiempo.